Ràdio Ciutat de Tarragona presenta Distàncies curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot. Benvingudes i benvinguts a Distàncies curtes. Avui portem al programa una persona jove. Té 29 anys, però ja el 2021 va ser comissària de l'exposició Dones en lluita, conflictes laborals a la indústria tèxtil de Tarragona 1961-1980. També és coautora del llibre publicat l'any passat, La fàbrica de tabacs de Tarragona. Ha participat com a historiadora en el documental Elles hi eren, vides en lluita a les fàbriques de Tarragona. I és autora en l'obra col·lectiva que es va presentar el passat dia 18, Les dones decidim, història i memòria del feminisme a Tarragona, 1974-2001. Ha participat en diversos col·loquis, conferències, presentacions de llibres i comunicacions en diferents congressos. Per tant, avui tindrem una visió jove de la realitat i de les perspectives de futur de la societat i del camp de Tarragona. Sara Messalías Palou, nascuda a Tarragona el 1994, és graduada en Història per la Universitat Rovira i Virgili, menció en Història Contemporània, màster en Formació del Professorat en l'especialitat en Història, Geografia i Història de l'Art, i màster interuniversitari de Dones, Gènere i Ciutadania. També va fer una estada universitària a la Universitat de Bolonya i forma part del grup de recerca Consolidat i SOCAC, Ideologies i Societat de la Catalunya al Món. Sara, benvinguda i gràcies per compartir aquest temps de conversa a Ràdio Ciutat. Gràcies a vosaltres, bon dia. Bé, actualment et trobes a la meitat de la tesi doctoral, que és sobre acció col·lectiva de les dones a Tarragona 1970-1990 en el programa de doctorat en estudis humanístics de la URB. Moltes hores de treball, però suposo que ben a gust, no? Sí, bueno, tindre una beca doctoral suposa un repte i suposa temps de molta alegria i de moltes coses interessants, no, que et van passant al dia a dia, però també de molta solitud, de molt de treball, de molta pèrdua, també de visió i de perspectiva davant de tanta documentació, tanta feina que no saps a vegades per on situar, però així, en termes generals, és una bona experiència. Però portes ja molt temps en aquesta temàtica, treballant, no? Per tant, l'especialitat la tens claríssima, evidentment. Sí, jo crec que des de el grau d'història ja m'interessaven aquestes temàtiques, no, moviments socials, moviment feminista, movien en aquestes, perquè el treball de final de grau, bueno, de fet ja des del batxillerat, el treball de final de batxillerat el vaig fer sobre el moviment estudiantil a la UB entre els 60 i 70. Llavors ja com el meu interès en la història i en aquestes temàtiques al voltant dels moviments socials en el tardofranquisme transició, crec que és algo que m'ha seguit sempre, i al llarg de la meva trajectòria acadèmica, després de fer el grau en els màsters i això, sempre he estat interessada en seguir investigant cap a aquesta línia i en buscar aquestes memòries i històries de les classes socials i de les lluites col·lectives. Fer una tesi doctoral suposa dedicació i temps, però jo no sé si te'n va quedar fa uns quants dies quan celebràvem Sant Jordi per gaudir de la diada i per comprar un llibre. I no sé si vas caure en la tentació de comprar-te un llibre d'història o vas optar per a canviar de registre. Sí, bé, com que una tesi doctoral suposa llegir molt sobre història i sobre aquestes temàtiques, sí que per Sant Jordi intento anar cap a altres temes, soc molt d'assaig i sí, vaig gaudir de la diada comprant per regalar algun llibre i he rebut algun llibre també. Quin llibre et vas comprar, si es pot saber, si el vols recomanar, a més? Sí, bueno, és una autora que m'agrada molt, la Marina Garcés, i El temps de la promesa. El vaig començar ahir, però només m'he llegit 5 pàgines, però m'agrada com dialoga amb la construcció de mons possibles, i és una autora que recomano molt. I, de fet, em van regalar aquest llibre i jo vaig regalar el mateix. Per tant... I Rosa em vas tenir? Sí, també. No. Per tant, un dia complet. Dia de complet. Sí. La Marina Garcés, allò, compra descansar de tot el que estàs llegint, no? Perquè, déu-n'hi-do, és... quins mons veu la Marina Garcés i quins veu la Sara?
Ai, una pregunta complexa. Bé, la Marina m'agrada perquè això s'imagina mons i veu en la societat neoliberal, no?, com construir o pensar o repensar altres maneres de viure, de relacionar-nos, i en això és algo que comparteixo amb ella. I no sé, en aquest sentit, doncs m'agrada veure les problemàtiques socials que hi ha al món i a partir d'aquí pensar-ne de millors. Tot i que ets molt jove, perquè clar, 30 anys és no res, tant pel treball fi de batxillerat com el de grau, has conegut èpoques pretèrites però molt significatives, no? Els anys 60-70, els anys 70-90, i ara vius en presegle XXI, el 2024. Jo no sé si t'estàs fent una composició de on érem i on hem arribat i treure'n alguna conclusió. Com a societat, eh? Així, a grosso modo. Ja no només amb el paper de la dona, que és evident que ha canviat d'una forma descomunal. Sí, a vegades, com que penso tant en aquella època, m'oblido de pensar més en la societat actual. Últimament, en aquests 2 anys que porto de tesi, sí que he estat molt immersa en aquella època i potser en idealitzar certes... No? Perquè en el moment... que s'acaba la dictadura i es poden pensar aquesta construcció de mons, doncs és en un moment en què m'emmirallo molt i no sé si ho idealitzo d'alguna manera. I sí que darrerament doncs, estem en un punt que em sembla que hi ha moltes problemàtiques que em sembla que s'han de repensar i de problematitzar. De fet, idealitzar ho fem tots, no? Tu ho fas perquè tens nou coneixement i el Tomàs i jo ho fem per pura supervivència, perquè estem parlant de l'època que ens va tocar viure amb més intensitat, tant personalment com professionalment, no? Jo no sé si tens la sensació de que en alguns aspectes, en lloc d'anar endavant, en lloc de progressar en la defensa dels drets de les persones, de la igualtat, estem retrocedint o s'estan qüestionant coses que fa 20 anys donàvem ja per assolir. No? Sí, el que miro avui pensant-hi una mica, el que miro amb certa tristesa és com l'atomització una mica dels moviments socials, ja no pensant tant en els 70s, eh? També pensava en la meva època universitària. Aquí a la Universitat de Tarragona hi havia assemblees de diferents graus que s'organitzaven en assemblea per tal de pensar les problemàtiques que hi havia a la universitat, però també per proposar alternatives i preparar activitats, actes, campanyes, no? Des de l'Assemblea de Filologia, Assemblea d'Història. Hi havia sindicats, no?, de reivindicació del català a les aules, del feminisme a les aules. Hi havia com tota una efervescència, 2010, 2012, en aquest sentit. I ara, actualment, que estic vivint la universitat des d'una altra etapa, no?, que no és la d'estudiant, que és la d'investigadora predoctoral, sí que visc una mica amb tristor el tema de que no hi hagi organitzacions polítiques i sindicals i assemblees en el món universitari. Bé, potser també és una mica el reflex del que passa a la societat en general, que, per exemple, agafant l'independentisme, també s'ha anat atomitzant. En canvi, per exemple, hem vist recentment que els universitaris Estats Units s'estan manifestant en contra de la massacre i el genocidi d'Israel. Quan universitaris agafen la batuta dels moviments, vol dir que alguna cosa està canviant. Potser aquí ens arribarà, també. Tu que veus la Marina... Ara m'està preocupant el que diu el Tomàs, perquè podíem concloure que el que necessitem és un Trump. És a dir, que el president del govern espanyol o de l'Estat sigui un personatge com el Trump que obligui a la societat a reaccionar, no? Sí, per arribar a tensar la corda al màxim, no? Sí, i tampoc tots són... O sigui, jo tampoc ho veig tot en negatiu, no? Tot no em provoca tristesa, perquè també, per exemple, el moviment feminista sí que almenys les dones joves i a tot el moviment, la tradició del moviment feminista, en aquests darrers anys ha seguit sortint al carrer, ha seguit denunciant moltes coses, ha seguit posant sobre la taula debats i qüestions que encara no estan resoltes. Vull dir que tot no em sembla, o no sé, darrerament també amb la revolta pagesa o les manifestacions en contra del Hard Rock. Vull dir que sí que hi ha una part d'esperança, no?, en que la societat es segueix mobilitzant per una millor societat.
Bueno, perfecte. I quan sents els negacionistes, com ho sents, diguem-ne, professionalment i des d'un punt de vista vital, que estàs convivint amb la història que també ens han negat, per cert, fins que no s'ha superat la dictadura. Sí, no? Perquè es va imposar com un, bueno, es va imposar el silenci, no? I s'ha pogut parlar, i encara hi ha històries silenciades, no? Que vull dir que fins que no es va traient a la llum històries que han estat silenciades o quedades en un segon pla, no s'han conegut totes les memòries, no es pot entendre la societat en la seva complexitat i en la seva globalitat. Vull dir, crec que és interessant seguir en aquest punt de treure i de fer sorgir la llum històries oblidades, històries que no s'han escrit o històries que no s'han relatat, i que és interessant en aquest sentit, doncs, seguir fent feina cap aquí, perquè queda molt de camí. Hi ha una cosa que em sorprèn favorablement i em convida a l'optimisme, i és que trobo coincidències entre el teu discurs i el que ens feia fa unes setmanes l'Àngel Juárez, que és un líder veïnal, queixant-se el mateix, no?, de l'atomització del moviment veïnal, que havia viscut èpoques, sobretot la recuperació de la democràcia, havia tingut un paper capdalt, fins i tot empenyent a la classe política, és a dir, anar pel davant el moviment veïnal. El fet que hi hagi coincidència amb dues generacions, clar, l'Àngel ja té vora 70 anys i tu en tens 30. Això vol dir que no és un problema generacional, sinó que és un problema de la conjuntura històrica, aquesta dispersió, aquesta mena d'apalancament, algú dirà l'excés d'individualisme, les tecnologies que ens han fet allunyar-nos del contacte personal i de compartir. Creus que és una cosa que va més enllà de tenir-ne 30, tenir-ne 50 o tenir-ne 90? Jo crec que sí, no? Que incideixen múltiples factors. És en funció també del context històric en el qual vius, no? O que es donen les oportunitats o les possibilitats per trencar amb la norma o per sortir al carrer. O per, vull dir que jo crec que influeixen múltiples factors. No només hi ha una causa o no només és una generació, no? que vol trencar o que està més apalancada o no. Vull dir, jo crec que pensar en generació és una mica a vegades trampós, perquè com s'atreveixen moltes coses, no? Dintre de la generació hi ha la classe, hi ha el gènere, hi ha l'ètnia, vull dir que hi ha diferents... I a més sovint les generacions també es mesuraven per una cosa com aquesta que tenim aquí al davant, un cronòmetre pel temps, i resulta que hi ha gent amb 30 anys que pensa com si en tingués 90 dels anys 80, i hi ha gent amb 60 o 70 anys que pensem, probablement estem molt més a prop de les vostres preocupacions de gent de 30 anys. Hi ha hagut un canvi, allò que anomenaven els clàssics l'acceleració històrica s'ha convertit en una mena de societat líquida que tot puja i baixa i que fluctua a una velocitat de vertigen, i que no només passen moltes coses, sinó que gairebé no tenim temps per assimilar-les, per analitzar-les de forma crítica? Està clar que hi ha hagut un canvi darrerament en aquest sentit, no? I que sí que estem abocats a una abundància de tot, d'imatges, de relats, de... Jo mateixa, vull dir, cada dia estic al mòbil amb 1.000 notícies, amb 1.000 imatges, 1.000, no?, informacions que em passen per davant, que això... Bueno, que hem de posar-hi esperit crític, no?, pensament crític en tot el que ens va arribant. Ara no sé per on anàvem en el tema del tema de la generació, que m'havia quedat amb ganes de dir que és això, que sí que com a joves et travessen unes certes situacions, unes certes problemàtiques, que pots tenir un sentiment d'identitat comuna, però sí que dintre de la generació o de la joventut hi ha com us deia, amb altres categories que també s'han de tenir en compte, no? Perquè no és el mateix ser una dona jove a Tarragona que ser un... No? I no recordo amb quin convidat va ser que van posar damunt de la taula una enquesta que havia publicat La Vanguardia sobre el que pensaven gent jove respecte al paper més preponderant de la dona. Hi havia unes mirades absolutament retrògrades de gent de la teva edat. I també en aquestes enquestes, mirant-ho, no, perquè a vegades quan vaig llegir l'enquesta, òbviament em preocupa, no?, que és una onada com reaccionària així general que estem visquent, que estem vivint arreu del món, no?, i que això òbviament em preocupa, però sí que en les enquestes, mirant-me les últimes, era que la majoria de nois joves es situava en aquest centre o en aquesta dreta, però les dones joves més en extrema esquerra i esquerra. Vull dir que... S'han canviat els papers. Clar, en aquest sentit això ens diu molt, no?, de que quan s'avança sempre hi ha
alarmes, no?, per la part que té privilegis, i en aquest sentit és evident. Jo crec que en quan les dones posen sobre la taula el feminisme i com hem de canviar la manera de relacionar-nos homes i dones i les relacions socials de gènere, com han de canviar, i com l'altra part veu que perd privilegis i no està disposada a fer-ho, no? Jo crec que això és interessant posar-ho sobre la taula, que no només hi ha aquesta part de reacció així més cap a la dreta, sinó que també hi ha les dones joves que... I quan precisament estos nois dretanitzats diuen que el feminisme ha anat massa lluny, què els hi diries? Imagina't que el tens davant i més que convèncer-lo de dir què faries. Clar, és que per mi es queda curt. Potser li hauríem de dir que parlessin amb sa mare amb sinceritat i que sa mare els expliqués quines limitacions va tenir si el seu model de família era un model patriarcal, diguem-ne, amb un paper, si no secundari, si molt condicionat de la dona. A vegades la informació i la resposta la tenim més a prop del que ens imaginem, no només dels llibres. Sí, i que també l'altre dia que estàvem a la presentació del llibre del moviment feminista, no?, on parlaven les feministes de l'època, que explicaven tot el que van anar aconseguint, no?, a través de la lluita i tot el que quedava per fer. I bueno, és que ens trobem ara amb bretxa salarial, feminicidis, encara les dones no podem sortir soles al carrer sense por a ser agredides, que és un lema que repetia el 76. Vull dir que hi ha tantes coses que encara estan per fer per tal de que hi hagi unes relacions socials justes, lliures i igualitàries, que clar, quan sento certs discursos, bueno, al final posant dades, amb les dades hi són, no?, en quant a bretxa salarial, en quant a feminicidis, a violències sexuals, violents agressions. Vull dir que encara hi ha temàtiques que s'han de resoldre per viure amb dignitat. Fa poc vaig tenir l'ocasió de veure un programa, probablement l'heu vist vosaltres també, un documental de Sense Ficció a TV3, de l'Aitana Bonmatí Conca, en el que parlava justament de la reproducció d'aquestes diferències abismals en el món de l'esport. Ja no només amb el cas Rubiales, que és barruer i tabernari, sinó amb coses molt més estructurals, no?, i com les esportistes d'èlit estan posant damunt de la taula la resistència del sistema a perdre, probablement el que dius tu, a perdre privilegis, no?, i a acceptar que això és un negoci entre iguals. Sí, i com també, no sé, des de petits, no?, ja els estereotips encara estan molt arrelats, en professions molt masculinitzades, molt feminitzades, no sé, el tema de l'esport, per exemple, que sempre ha sigut un àmbit molt masculí, on no hi ha hagut referents de dones, també, és que clar, per mi queda molt llarg camí per fer. Doncs clar, per exemple, tenim la societat que sempre va molt més avançada que la legislació, tot i que la legislació recull, per exemple, la paritat en determinats escenaris, i això no es compleix, no? Per tant, bueno, ja sabem que la Constitució és paper mullat perquè se la passen per tot arreu, però... És intocable, però se la passen per l'art del triomf. Exacte, està absolutament cremada i desprestigiada, però, bueno, des del punt de vista de l'historiadors i del feminisme, què podeu fer? Posar en evidència de manera recurrent totes aquestes situacions, per exemple. Clar, i el tema de la legislació, no? Vull dir que els canvis de mentalitat són molt més lents i venim d'una herència de 40 anys de dictadura on, no?, totes les relacions de gènere estaven marcades per aquest... pel sistema patriarcal, no?, per la secció femenina. Vull dir que tot això encara ens hem d'anar desempallegant, no?, i dintre... vull dir, al final estem construïts en un sistema social i cultural que no ens podem desempallegar, no?, simplement ser-ne conscients i anar trencant amb privilegis i amb situacions, no?, i amb rols establerts. I el tema de historiadors, doncs sí, anar posant evidència científica a través d'estudis i a través de divulgació d'això. I potser també afluixar o deslliurar-nos de la faixa religiosa. És a dir, fa poc el govern central decidia iniciar un programa per indemnitzar a les víctimes de la pederàstia, i la reacció de l'Església ha estat absolutament a la defensiva, qüestionant les xifres,
i fa potser uns quants dies més hi havia un portaveu de l'arquebisbat de Tarragona que deia: demanem disculpes per no haver estat capaços de fer crítica del paper que va tenir l'Església Catòlica durant el franquisme. Ja. És a dir, tard, s'hi posen tard i malament a rectificar, i la religió continua tenint un pes en la societat. Les esglésies potser no estan plenes de dones i d'homes, però sí que la moral està contaminada, deixem-ho dir així, d'aquests valors, no?, que són absolutament de la mitjana. Sí, sí, l'Església va ser una institució clau, no?, pel que deies tu, d'aquest reproduïm, per reproduir aquests valors, no?, i aquest model de gènere que el franquisme havia pensat, o que no ve del franquisme només, ve del segle XIX, però que va ser l'element que va reproduir aquest model i que ha seguit reproduint i perpetuant-lo. Algun dia potser tot canviarà, i no? I per això lluitem i treballem i tot això. Tornant una mica a la formació, tu tens projectes propis, és a dir, quan acabes el doctorat, si et penses dedicar a la recerca, a l'ensenyament, si et quedaràs aquí, si vols sortir, vull dir, tens tota una vida per davant. A mi m'agradaria quedar-me aquí, a Tarragona. És la ciutat on vaig néixer. No em vaig viure durant la meva infància perquè vivia a Pallaresos, però després hi vaig tornar. Al marxar a Barcelona, també, quan era més jove, vaig voler tornar a Tarragona, i després de la pandèmia em vaig establir aquí, i és una ciutat on estic molt a gust, on vull quedar-me i on em projecto. A la universitat també estic molt bé, i òbviament m'agradaria seguir, però no depèn de mi, ni depenen de molts factors, no? Estem en un procés de la universitat on es jubilen molts professors, però també s'ha anat contractant fins fa poc la figura de professors associats i ara substituts, no? Que al final les relacions laborals i contractuals canvien. O sigui, si fos per mi, òbviament seguiria a la universitat fent recerca, m'agrada dedicar-me a això i tinc ganes de seguir continuant, però si no, també en l'àmbit de l'ensenyament també és un àmbit que m'agrada molt i que hi he estat sempre abocada, també sigo monitora de lleure, així que des de l'ensenyament també m'agradaria treballar a través dels joves i adolescents a l'ensenyament secundari. Vull dir que també és una via que vaig fer per tal de poder-me dedicar, i si no, també en quant a gent d'igualtat, en pensar en com fer una ciutat millor des dels feminismes, que també per això vaig fer formació en aquest sentit. No sé si em podré dedicar a alguna cosa de la qual he estudiat, perquè al final això tampoc assegura res, no?, en el món actual, però sí que és un desig meu, doncs, seguir a la universitat o fer aquestes altres vies que també m'agraden. El que és evident és que la Universitat Rovira i Virgili està en un procés de renovació necessari, sí o sí, perquè la gent que van participar als anys 80 en el que va ser la llavor de la Rovira i Virgili, doncs han complert una edat i tenen tot el dret a jubilar-se. El que passa que també això ha d'anar acompanyat d'una revisió de les fórmules de contractació, perquè s'han abusat, no la Rovira i Virgili, sinó que és un problema de la universitat pública catalana i espanyola, s'ha abusat de la figura del professor associat, no?, amb unes condicions laborals que no donen per fer un projecte de vida mínim. No? Suposo que se senten notícies de que s'ha pres consciència d'això, i jo suposo que acabaràs trobant la teva oportunitat. Sí, en part depèn de tu, en part depèn del teu currículum, no?, i de la feina que facis. Jo et volia preguntar una altra cosa, fent autocrítica. Tu creus que parlem prou entre nosaltres? Hi ha un bon diàleg intergeneracional? Perquè cada vegada que tenim... No n'hem tingut masses de convidats joves, però cada vegada que tenim un convidat jove descobrim moltes més similituds amb coses bàsiques, no? I a vegades potser necessitem més diàleg per trencar estereotips. Ja. Per poder afrontar, per exemple, reptes com el de l'informe PISA, o reptes del paper de les tecnologies en els processos formatius, no? Jo crec que és bàsic, no, per pensar en qualsevol problemàtica, un diàleg intergeneracional, perquè, no, els diferents punts de vista són enriquidors i al final acabes, des de l'experiència o des de les noves realitats, no, jo crec que acabes construint noves solucions, jo crec que són interessants i que és necessari, i que crec que sí que a vegades potser sí que estem més distanciats, no? Perquè, el propi grup de recerca
i hi ha una mica aquesta dualitat, no? Dels més grans que tenen més de 60 anys i els que són més joves, no? Que ens juntem entre nosaltres, perquè al final doncs, la nostra trajectòria ara professional és més o menys la mateixa, llavors ens sentim més acordes, no? Entre els joves i entre els grans, però sí que és interessant, jo crec, trobar espais de trobades intergeneracionals per tal de... I ni que sigui per converses de qualsevol aspecte de la realitat actual, eh? Tampoc no només per pensar solucions de temàtiques, però que... Tornant a aquest documental, deixem fer un apunt de la importància del diàleg intergeneracional. En aquest documental de l'Aitana Bonmatí hi ha una part important d'una conversa entre el Pep Guardiola i l'Aitana, no? Uh-huh. I el Pep Guardiola hi ha un moment que li diu és que tot és política, l'esport és política, la cultura és política, la vida és política en el sentit de reproduir esquemes que són injustos o intentar generar un canvi que faci que hi hagi un substracte d'igualtat d'oportunitats. No? No, seguint el fil de tot això, d'alguna manera la teva feina actual d'ara és de... interrelació generacional, perquè estàs entrevistant gent dels anys 70, 80, no? Per tant, ja hi ha aquest diàleg des d'un punt de vista de recerca, però que suposo que a tu t'aporta i que és interessant. Sí, i més enllà de... Si ara pensàvem això d'intergeneracional, em moc amb els anys 70 i intento sempre fer-ho a través de la història oral, entrevistant a persones que van viure aquella època, no? I sí que em posa en diàleg amb aquesta generació i també com a investigadora també dono una part de classes a la universitat, vull dir que també estic en contacte amb els joves, no? De la universitat. Vull dir que sí que és interessant que no havia pensat que jo també sóc jove, però ja no estic als 20 anys, no? Vull dir que crec que també hi ha una distància de 10 anys que a mi m'agrada també molt conversar amb ells, no? Perquè hi ha canvis ja entre naltros, no? I que m'enriqueixo de les dues bandes. Jo vaig tenir experiència com a professor associat i sempre dèiem el mateix, que la gran sort de la docència és que els teus alumnes sempre són de la mateixa edat, són molt joves, i tu cada vegada ets un any més gran, no? I això et dona unes perspectives diferents, no? Amb el teu entorn d'amistats o de coneguts, comparteixen aquesta preocupació o els costa, o depèn de l'ofici que hagin triat, depèn del seu entorn? Hi ha un fil conductor d'una certa visió crítica de la teva generació, de la gent que esteu entre els 26, 27, 28, 30 anys? Així en general en el meu entorn sí, també perquè m'he mogut sempre en entorns... Més de gent activista. De gent activista, sí. Vull dir, soc sòcia del Casal i allà és on part de les meves amistats estan allà i que llavors comparteixen la visió crítica del món que els envolta i la resta d'amistats, no, que han sigut les d'institut, no, les del poble, hi ha una certa visió crítica, potser no tan radical de les coses, però sí hi ha una certa visió crítica amb l'entorn i estan... s'indignen per injustícies socials, no? Tenen en compte problemàtiques, vull dir que jo crec que el meu entorn així en general és força crític amb la societat. La URB és prou prestigiosa i en algunes línies d'ensenyament estan reconegudes internacionalment. La història i concretament el teu grup d'investigació i el que estàs participant, tu consideres que és height, és a dir, que està al nivell alt de la banda alta del que seria l'ensenyament universitari i la recerca? Jo crec que és un grup molt bo i el Departament d'Història està format per professionals extraordinaris. El que passa que estem en un món de declivi de la importància de les humanitats, on també s'estableixen criteris més científics, no? Per tal de mesurar les qualitats de l'ensenyament, però sí que el grup de recerca ISOCAC és un grup reconegut, que l'últim reconeixement per la Generalitat és del 2021, vull dir que té una bona posició en els grups de recerca i gràcies a això jo he pogut tindre beca i he pogut dedicar amb un sou a la recerca, gràcies a també la importància del grup més enllà de la meva trajectòria. Vull dir que jo crec que en aquest sentit sí que la universitat
té molt, bueno, té prestigi, i aquest grup també. El que passa és que hi ha vegades que es produeix una dinàmica perversa entre la necessitat de racionalitzar les inversions i les despeses del món universitari, amb aquests criteris molt més científics. A vegades ja les veus més crítiques parlen d'un excés de mercantilització de la universitat, però a l'altra banda les polítiques pressupostàries no acompanyen. No acompanyen ni a la universitat, ni acompanyen probablement a l'ensenyament secundari. Llavors, clar, és una balança totalment desequilibrada. Quan ens emmirallem en models dels països del nord, clar, la principal diferència està en el finançament. És a dir, el finançament, els recursos permeten que gent com tu feu una carrera i captar altra gent d'una altra zona que pugui diguem, compartir les inquietuds. Per tant, aquí hi ha una responsabilitat de la percepció i del valor que li volem donar a la formació i a la cultura com a societat, i que els polítics tinguin prou pressió com per actuar en conseqüència. I en canvi totes les rectores i tots els rectors estan permanentment pidolant millores en els pressupostos, no? És una equació de difícil solució. Sí, sí, és evident que els recursos permeten no? canviar lògiques que fins ara, bueno, donar recursos, donar formació, que la gent no marxi a altres universitats d'altres països per tal de poder seguir fent recerca, no? Vull dir que l'ideal seria, doncs, tindre més recursos per tal de que la gent jove d'aquí a Tarragona pugui quedar-se a Tarragona i fer recerca i fer la seva trajectòria professional aquí. Potser una de les coses que t'ha ofert la universitat és tot un ampli ventall formatiu que es pot traduir en una transversalitat a l'hora d'enfocar el futur i buscar feina. Potser la professió que acabaràs fent encara no ha nascut, perquè t'ho dic per experiència molt pròxima, però a veure, des del teu punt de vista, t'has plantejat com una opció entrar a la política per a fer els canvis aquests que veus? Jo sempre m'he mantingut molt en la militància de base, vull dir, jo no em veig a les institucions, sempre, vull dir, sempre he estat més de política de carrer, d'estar organitzant-me el meu entorn, tot i que ara tampoc estic organitzada, vull dir que sóc sòcia, però no estic militant activament a cap lloc, però vull dir que sóc més d'estar a la rereguarda en aquest sentit. I ara, tornant per un moment amb el tema dels recursos amb la universitat pública, és que alguna cosa hem de fer davant de la proliferació d'universitats privades. No és el cas de Catalunya, però sí que en la resta de l'estat espanyol hi ha una autèntica cursa per veure qui té més universitats privades, que es mouen per criteris absolutament diferents i que no garanteixen l'accés igualitari a la formació superior a tothom. Per tant, ens hi juguem molt, no? O sigui, probablement no tothom ha de passar per la universitat, que aquesta és una altra discussió que jo crec que hauríem d'afrontar i potser revaloritzar la formació professional o altres orientacions per tenir la formació que permeti fer un projecte de vida. Sí, sí, al final, bueno, jo sóc defensor de la pública. Jo també, bueno, jo sóc defensor de la pública. El tema de les privades, bueno, al final són negocis. Per exemple, en el moment que estava el màster de formació del professorat estava en alta demanda, qui tenia diners pagava a no sé quina universitat privada de l'estat espanyol i tenia el títol. Pagava 6.000, 8.000 euros i clar, vull dir, això al final és un problema. Parlaves de que, bueno, no estàs organitzada però sí compromesa a la societat, no? El tema de, per exemple, sostenibilitat, mobilitat, com ho veus? Perquè això també ens enfoca cap a sortint de Tarragona ciutat o de la mateixa Tarragona, la comunicació entre barris, la comunicació a nivell del Camp de Tarragona. Com ho veus el tema de transports, dels projectes que hi ha? Si ho coneixes prou. Sí, tema de transports no hi he pensat gens, però pensava en alguna problemàtica que em preocupa del Camp de Tarragona. És el Hard Rock, no? Amb la implicació que suposa el macroprojecte que malmet el territori, que suposa llocs de feina precaritzats, temporals, i seguir perpetuant aquest model econòmic i turístic
del qual estic en contra. També pensava en alguna problemàtica que va molt lligada, no, amb aquest model turístic que es promou, és tot el tema de l'habitatge, que a Tarragona ciutat, per exemple, des de l'abril que estan arribant creuers, no? Llavors també en quin model de turisme estem pensant. La part alta expulsa, no, el veïnat perquè estan plens d'Airbnb i pisos turístics. Tot això, quina petjada també deix a nivell ambiental. Vull dir que, clar, que és algú que em preocupa i que a nivell de Camp de Tarragona sempre hem sigut un territori molt malmès en aquest sentit, i crec que és clau pensar xarxes d'organització a nivell de camp per tal d'evitar que es facin aquests macroprojectes o que s'impulsi aquest model turístic que porta anys malmetent la terra. Per tant, d'alguna manera, el projecte aquest d'àrea metropolitana, per dir-ho d'una manera entenedora, el veus bé des del punt de vista de vertebració de diferents localitats i administracions? Sí, bueno, jo amb el Camp de Tarragona jo crec que hi ha unes sinergies, no, perquè tens unes problemàtiques comunes, i jo crec que és que es podria pensar en organitzar el Camp de Tarragona, que hi hagi, bueno, que la gent del Camp de Tarragona no s'hagi de moure amb cotxe, no, per anar a les principals ciutats o pobles. Vull dir que si hi hagués una més bona comunicació, jo crec que també aquestes xarxes confluirien molt més. Home, de fet, la Universitat Rovira i Virgili és el yin i el yang d'això. És a dir, ha demostrat la possibilitat de fer arribar l'ensenyament superior a diferents municipis, Tarragona, Reus, Vilaseca, Tortosa, el Vendrell, però d'altra banda també ha posat en evidència la mancança brutal d'una xarxa de transport públic que garanteixi que un estudiant de Tarragona pugui anar a fer turisme a Vilaseca, o si li ve de gust pugui anar a fer econòmiques o empresarials a Tortosa, no? Sí. És a dir, per tant, les infraestructures acaben condicionant la vida de la gent. Més enllà de que la xarxa és la virtualitat no substitueix la necessitat de desplaçament per formació, per treball o per oci. Totalment. I que al final la gent que vivim per aquí al Camp de Tarragona, doncs, no, el meu exemple particular, bueno, dic, ma mare treballa a Reus, mon pare a Valls, jo a Tarragona, ma germana a Altafulla, vull dir que ja... Aquesta, no, és la realitat, eh? I que la meva família no és la representació de res, però sí que diu molt, no, que entre el Camp de Tarragona, no, la gent ens anem movent, i al final també es promou, doncs, l'ús del cotxe particular, perquè no pots combinar-t'ho per arribar a la feina amb certs transports. Llavors sí que és interessant, doncs, pensar una xarxa de comunicació pública. Ara s'apunta la solució d'aquesta mena de comunicació amb tramvia, que pot unir, doncs, Tarragona amb Cambrils, Salou i Reus. No sé si això pot ser l'inici d'una solució d'un mal endèmic, que és el de la comunicació ferroviària, que en països més desenvolupats ha acabat sent la solució. No, no el cotxe elèctric, que és una altra guerra, sinó el transport públic, a més col·lectiu, i que permet no només facilitar, sinó reduir l'impacte mediambiental. M'he pensat tant en termes de comunicacions, però estic oberta a imaginar-me, doncs, futures propostes. La imaginació aquesta d'un futur territorial vertebrat, a què posaries èmfasis, o com ho veus, o què penses que pot ser el més prioritari? Jo crec que això, model turístic, habitatge, que és una problemàtica important. Per mi el tema dels feminismes també, perquè això, mentre segueixi havent-hi dones assassinades en mans d'homes, doncs crec que això és un problema també principal a combatre. I model de territori, model de relacions de gènere i no sé què més, però... I després una cosa que és fonamental, que és el dret a guanyar-te la vida. Ho dic perquè quan els que tenim una visió radical, diguem-ne, d'aquesta orientació del model turístic, sabeu que esteu posant en qüestió la creació de llocs de treball. Direu que precaris o no precaris, sempre el rebutjar un model requereix proposar una alternativa. Sí, jo dic de repensar el model, no? Vull dir que... Ho dic perquè el turisme i la química, i la indústria química i la indústria nuclear, són tres potes de l'economia, que ha generat molts llocs de treball,
amb llums i amb ombres, com a tot, però en el cas del turístic, simbolitzat per aquest hard rock que s'està demonitzant perquè considereu que fomenta el joc, jo crec que hi ha part de desinformació o de manca de comunicació com cal pels promotors, no? Però l'alternativa al turisme, quina seria per tu? Així, a grans trets, no, vull dir, pensant en general, no ho tinc tan apamat o no vull tindre aquesta responsabilitat de pensar quin model... No, però la teva opinió personal, no. Sí, però sí que hem repensat el model que d'arribar amb creuer aquí a la ciutat, sortir durant un dia que no té cap impacte cap al comerç, on això també provoca com que molt de comerç local acabi... inexistent, que la gent que la ciutat estigui pensada més pel turisme que pels veïns, no? Perquè al final amb tot puja de preu, en el teu barri la majoria són Airbnbs i al final, no? On pots viure tu? Vull dir que tampoc he pensat en quin model turístic, però sí que si el que no vull, sí que proposo repensar alternatives davant de tot el model turístic que hi ha hagut fins a l'actualitat, que, com bé deies, està ple d'ombres i de llums, però... El que passa és que és curiós que, sense tenir una informació detallada del projecte que es pugui acabar desenvolupant, el que és evident és que el Hard Rock s'ha convertit en una peça de la discussió d'estratègia política del país. És a dir, recordem que fa 4 dies Esquerra Republicana, el govern de la Generalitat, va haver d'acordar amb el PSC garantir que el projecte avanci. Que avanci la tramitació i que passi el que hagi de passar. I això ho està defensant el Partit Socialista, que segons totes les enquestes serà el guanyador de les properes eleccions autonòmiques i per tant té molts punts, si tot quadra, d'estar en el govern de la Generalitat. Uh-huh. I per tant jo no sé si hi ha una distància abismal entre el que penseu, els que feu una lectura més crítica, i altres que potser fan una lectura només purament econòmica, no? Sí, segurament. Vull dir, aquí està, no? Entre la distància és aquesta, jo crec, no? Perquè al final el turisme és un sector molt important, no, per la societat, i si es pensa d'aquesta manera, doncs al final la gent no li produeix inquietud que s'instauri el Hard Rock, com podria ser abans el Barcelona World, no? O el que sigui, però sí que hi ha tota una altra gent, no? Que pensa que seguiria perpetuant aquest model, doncs que malmetria amb certs llocs de treball, no? Perquè al final el sector turístic també quins llocs de treball porta, molts cops temporals, molts cops inestables, molts cops bastant precaritzats. Vull dir, com que jo crec que hi ha tot unes problemàtiques que envolten el Hard Rock com a símbol, no? Però també no, altres, no cal que sigui el Hard Rock, sinó el model turístic i d'habitatge, doncs repensar-ho i tindrà un debat entre tota la societat per tal de pensar què és millor per la ciutadania. Sara, estem arribant ja gairebé cap al final. A veure, segurament que llegint la Marina Garcés tots aquests mons possibles pots perfilar o albirar algun punt de vista nou per enriquir aquest futur. Ens hem deixat una cosa essencial en tota l'equació del que hem estat parlant, tant feminisme com de la realitat del territori, i és la immigració, que és un fenomen potent i que és una realitat i que suposo que sobretot el col·lectiu de dones, principalment llatinoamericanes o musulmanes que hi ha aquí, com ho veus des del punt de vista social? Clar, això també és... És per a menjar part, no? Sí, és un tema complex, vull dir, al final... Bueno, tota una migració, no? Per exemple, com aquí als anys 70, no? Quan arriba tota la migració d'altres parts de l'estat espanyol, Tarragona no pot assumir tanta gent i el que es fa és com no? S'instauren els barris de la perifèria, que això fa que la ciutat no estigui connectada, no? Amb la gent que va arribar i que aquesta gent es quedés, no? amb unes condicions de vida sota mínims, exacte. Sí. I llavors el tema de les dones, per exemple, que arriben migrades, quines feines, no? Fan el tema de les cura de la tercera edat, cura de tercera edat, condicions, el tema de neteja, el tema de doncs també o de les queries, no? De neteja d'hotels, de i d'apartaments. Vull dir que
també és una temàtica que s'ha de pensar, perquè al final ocupen els pitjors llocs de treball, no? No només pensant en dones, sinó també els temporers a Lleida, o vull dir que s'emporten sempre la pitjor part del pastís, no? En termes laborals. Sara, ha estat un veritable plaer compartir aquest espai. Jo estic segur que tindràs molts èxits en la teva feina professional i que segurament que aquesta societat, no la que planteja la Marina Garcés, sinó la que pensaràs i treballaràs, i nosaltres també desitgem, anirà per aquest camí de progrés i en benefici de la humanitat. Gràcies. Gràcies, Sara. Gràcies a vosaltres, ha estat un plaer.